i hem de dir que avui de matí, a les 9 del matí, s'ha aprovat per unanimitat en el Parlament la nostra proposta, la nostra transacció en aquesta moció. Per tant, jo estic molt satisfet. Aquesta transacció que s'ha aprovat avui en el Senat, el que diu, és el primer punt, és que s'incloeixin els pressupostos generals de l'Estat el 75% del descompte per desplaçaments entre illa i península, i un segon punt diu que s'incloeixi dins el règim especial de les Illes Balears, i això és ja a iniciativa i a proposta del Partit Popular. Què vol dir això? Pues el que vaig dir ahir, que la senyora Armengol pues, no importa que se'n vagi a Canaris gastant dobbers públics, i això està aconseguit. És dir, si hem de fer postureo, pues no és necessari fer-ho amb això, o si és necessari, pues no passa res. Lo important d'aquí ja és igual, que vagi a Canaris o que vingui aquí o que vinguem a Madrid, lo important és que aconseguim l'objectiu, i jo crec que aquest objectiu, si s'aproven els pressuposts, està aconseguit. Quin problema tenim? Pues que la senyora Armengol està votant en contra d'aquells pressuposts amb Pedro Sánchez a Madrid. Per tant, la feina que ha de fer ara la presidenta Armengol és ajudar a que s'aprovin els pressupostos generals de l'Estat. Si no, ella serà corresponsable de que aquí no arribi el 75% del descompte de residents, més altres coses com l'increment del sou en les policies i guàrdies civils, com l'increment de les pensions, com són 67 milions d'euros que venen per liquidació del sistema de finançament i una sèrie de coses més.